en portem la pitjor de les parts. Sotmesos a un atur brutal, de més del 50%. Ara pretenen acabar amb el nostre dret a un ensenyament públic, gratuït i de qualitat. El que volem, el que venim així, és en contra de l'increment de taxes de matrícula a la universitat pública, en contra de la imposició de taxes a la formació professional. No volem ni un sol acomiadament de professors de l'educació pública. El que us diem, que no a les retallades contra l'educació pública, les retallades per als banquers.